La Corrida 2019. Col·labora en aquest reportatge Centre Gimnàstic del Berguedà, equipament esportiu de referència a la comarca. Embotits Caus, carrer Major, número 25. La Dolça Seu, carrer Major 34. Llibreria Montserrat, carrer Major, número 24. Bar Garbí, carrer Major 29. Neules Artesanes Sant Pirs, al polígon de Cal Vidal, número 12. El Crustó, carrer Pau Casals 3. Restaurant Cal Marçal, carretera número 10. Iglésies Fotògrafs, carrer Llobregat 4. Perruqueria Imagina, carrer Major número 34. Ubic Porreig, Unió de Botiguers i Comerciants. Pastisseria Trulls, carrer Llobregat. Hombre, toma, para llamar al cuerpo. Ei! Hey. Però si ens hem de veure com ho ha d'explicar, això, eh?
això. Sí, se sent molt una mica, va. Hi ha una edat que no... Que no es travessa, no es travessa. Quan el cas diu prou... L'aranja i la verda. La carn i la mar. I tots som aquest carn. Ai, que lluny, camuflat aquí sota, eh? Està camuflat, eh? Thank you.
carrito de estos. Bien, bien. Thank you.
Mossèn, ràpidament. Com ha anat aquesta passada? Gràcies, Aquesta passada de corrida com ha anat? Molt bé, molt bé. Com cada any, només perquè aquest any no feia sol. Ja és una certa tradició, no? Quants anys fa que... Sí, no suposa, forces, Sí, sí, en portem uns quants. Però vamos, ara ja no em tocava, Per què no? Ja saps que de capellans n'hi ha pocs. Sí. Esclar, també a la festa de Sant Sebastià Olban, el Tomostiano ha hagut d'anar a ajudar a Gironella per anar al bar i això. Però bé, anem fent. Seguim les tradicions, oi? Exacte, ens ho repartim i seguim la tradició. Moltes gràcies, mossèn Josep Solà. A vosaltres, i bona festa. Sol, teniu molts. I grossos. Oh! Whoa! Whoa!
Què, Daniel? Com va això? Això va bé. Això va perfecte. Com cada any? El dematí semblava, però ara podem estar contents que s'ha pogut fer. Vinga, per molts anys. Molt bé, gràcies. Adéu. Sí, totes les hem vingut, totes. Ja no te'n podem vendre cap ni una. De Sacallona. Ara no? Sí, jo sí. Què?